El cantautor Cesc Freixas presentarà aquest dissabte a l'Auditori de l'Ateneu de Banyoles el seu darrer treball titulat Direm Nosaltres, basat en el poemari homònim de Roc Casagran, que també l'acompanyarà en directe oferint els seus propis versos. Direm Nosaltres és la gira de presentació del nou disc del penedesenc Cesc Freixas i l'actuació de Banyoles suposarà, de fet, l'estrena del treball discogràfic a les comarques gironines. Un nou disc amb la mirada posada cap a les arrels, la terra, la cura de la llengua i allò més genuí de la música feta des de la proximitat. Cesc Freixas explica que per primera vegada dedica un disc sencer a musicar els versos d'un poemari que ha escrit un dels escriptors contemporanis més celebrats de la literatura catalana. Aquest escriptor és Roc Casagran, que també participarà del concert sent part activa de la posada en escena. És un disc on musico poemes d'en Roc Casagran, per tant és un disc no només de cançons, sinó de poesia. Entrem en aquest terreny, que és també un terreny propi dels cantautors i de la cançó d'autor, on intentem recuperar i rescatar obres de poetes contemporanis, de poetes que estan parlant de les problemàtiques del nostre país i del nostre temps, i en aquest cas agafem l'obra del Roc Casagran, que és un escriptor del Vallès, de Sabadell, un escriptor més o menys de la meva edat, no? Per tant, d'aquests que ja rondem la quarantena i que explica a través de la poesia aquestes problemàtiques, aquestes injustícies i aquestes realitats que li són pròpies del nostre país. I estirant d'aquest fil de la poesia, doncs estem contents de poder contribuir d'alguna forma a aquesta part de la creació musical, que potser no és la més habitual. Amb aquest nou treball, Freixas vol continuar actualitzant i modernitzant la cançó d'autor que es fa a Catalunya i en català, seguint la línia estètica que es va iniciar amb el disc i els concerts en directe del seu anterior treball, Memòria. Al concert, i a més de Roc Casagran, Cesc Freixas actuarà acompanyat de Víctor Nin a les guitarres. Les entrades per la presentació de Direm Nosaltres ja es poden adquirir de manera anticipada a través del web de Cultura Banyoles o bé presencialment a l'oficina d'atenció ciutadana a un preu de 8 euros. També es podran adquirir a taquilla per 11 euros.